a tothom, sóc l'Arandoro, benvinguts a un nou vídeo en aquest canal super meravellós. Vull parlar una miqueta del que vaig fer. Vam anar a un concert de Bola de Drac, que ha sortit ja als mitjans. Va ser un concert, diem que es va dividir en dues parts, no? Una miqueta, la primera part va durar dues hores, així en general, a grans trets, un pèl més de dues hores. Va ser primera part Bola de Drac, segona part Bola de Drac Z, fins al final, diguem, no? Quan surt el UP, la reencarnació del Bu. La primera part, diem que va estar bé, val? El que passa és que no la conec expressament per la seva música, no? Sinó per la seva nostàlgia, més aviat. Realment es va notar molt, no? Les cançons acabaven de forma estranya, no sé si exactament per com estava feta la música, com havien fet el matxembrat de les cançons. Acaba de forma estranya, el cantant original estava espectacular, les tres cançons que va cantar al principi de Bola de Drac, espectaculars les tres. Espectacular, el cantant. Les cançons un pèl fluixetes, sobretot al final de les cançons. Es va fer una part bastant llarga, bastant avorridota, però crec que els fans, sobretot de la primera part de Bola de Drac en si, ho van reconèixer molt. A mi mola Bola de Drac, però si he de posar Bola de Drac i Bola de Drac Z, m'agrada més el Goku de gran, per tant, sobretot per la música. La musicalitat era més espectacular, sobretot els moments èpics, que hi havia molts. Però vaja, diguem que la primera part no està malament, recorda molt l'inici amb l'avi, amb el Gohan. Diguem que recorda el Fullet Tortuga, el Krilin, el Zigazag, l'entrenament amb el Fullet Tortuga, com coneix la Lanx, com coneix la Bulma, com coneix el Yamcha, el Tenshinhan, aquest tipus de coses, no? El primer combat, el primer torneig d'arts marcials, com s'enfronten amb el Tenshinhan, amb el Satanàs, cor petit, amb la lluita contra la cinta vermella, els pomes de caramel, aquell que el salva de la torre, com coneix el tio Ross, no me'n recordo com es diu, de la cinta vermella, el Guaperes, que després se'l peta el Tau Pai Pai amb un cop de llengua. Aquestes parts surten, com coneix la Gigi, com aprenen a fer kamehames. Aquestes parts estan superbé, val? Mola molt veure en directe, tot i que la musicalitat, diguem que s'acabava força malament les cançons, no sé exactament per què, les podíem haver acabat de forma més espectacular. Però vaja, estava de bon veure tot, no? No hi ha cap queixa en aquest sentit. Una miqueta sí, al final. També hi ha una miqueta de queixa perquè diguem que el director, que era molt guapo, per cert, la gent ho deia per allà al fons, per tant, un punt a favor de l'Orquestra del Vallès, mira, coses, però sí que utilitzaven el metrònom, suposo que era el metrònom, aquella cosa que fa tic-tac, però que ho feien amb una màquina que sonava pic-pic-pic poc. Pic, pic, clar. Si estaves a primera fila, com és el nostre cas, se sentia força el soroll. No sé si hi havia alguna forma de posar-ho per auriculars, el noi portava auriculars, per tant, entenc que s'ho podria haver posat per allà, o no sé si funciona per tota l'orquestra, però clar, a primera fila molestava una miqueta, i com que estava a primera fila ho sentíem tot. Però vaig a la segona part, després a una altra queixa, per això, una altra queixa. A la mitja part no es va anunciar, va marxar el director, van marxar els músics, vam entendre que la gent marxava. Clar, normalment en un espectacle d'aquest estil surt una veu en off, una locució que diu
Fem un quart d'hora de descans. Podeu marxar, us podeu aixecar, estireu les cames, aneu a comprar el merchandising, lavabo, córrer al bar. per fer un resum. Però no vam fer cap avís ni a l'hora de fer la pausa ni a l'hora d'acabar-se la pausa. Crec que tothom estava al seu seient igualment, però vaja, no hagués estat malament fer un avís. Un avís, no sé, com es fa a tot arreu, per indicar a la gent que es poden aixecar o poden baixar, per exemple. El que us anava a dir, va a la segona part. Segona part, per què em mola tant? Per què em va molar tant? Per què la gent va gaudir tant la segona part de l'espectacle? Bé, aparició del Radis, el Radix, aparició de la Vegeta. Namek, primera transformació del Goku. Saps? Pell de gallina, ja recordar-ho. Oh, no sé. És que era tantes coses ja, tants moments mítics. Després el... lluita, l'aparició del Trunks també, que es transforma en superguerrer, tothom ho flipa. Després el Son Gohan, que es transforma en superguerrer també. Inesperat, Son Gohan es fa gran, la lluita contra en Cèl·lula, la mítica cançó dels ocells quan el Cèl·lula trepitja el cap de la 16. Son Gohan, l'entrenament del Goku que ve abans de Mankaito, vull dir, moments super èpics. Després el moment del Buu, saps? Tota la part de darrere, estàvem a la primera fila, la part de darrere, tothom amb els braços aixecats, jo també, evidentment.
llagrimots, no llagrimetes, diguem, no massa gaire exagerat, però hòstia, saps allò que veus tota la gent que s'uneix per una causa comú, la derrota amb Boo? Diguem que va ser un final molt bèstia. La gent es va aixecar, va aplaudir a l'Orquestra del Vallès, l'Orquestra del Vallès es va aixecar. Vull dir, va ser un moment d'aquells que no només actua la nostàlgia ni l'èpica, sinó que també actuen els músics amb els espectadors o oients. Va ser un moment molt maco, val? Després el cantant original, que no me'n recordo mai el nom, disculpeu-me, ho ficaré a la descripció de baix. El cantant original va sortir a cantar diverses cançons, inclòs aquella del Song One mítica, la dita contra la cèl·lula. També una que no havia sortit, de Bola de Drac Z. I finalment, després de fer els dos retakes, les dues cançons al final, els músics, mentre es retiraven els músics, vaig comentar alguna cosa així a la Mandy, la meva dona, que ells han deixat una cançó, no? Al principi, Bola de Drac, la cançó del final, que surt la Bulma com plou, com... I la gent no va cantar. Realment van dir, ei, falta la cançó final. Crec que l'organitzador ha ficat un tuit dient que era perquè hi havia una veu femenina, hi havia moltes cançons ja programades, però la gent va entendre que aquesta cançó faltava i la va cantar al final, a capella, amb tota la gent. La segona part, si la primera he dit que estava així regulant, pujant a alt, però saps, és una cosa que no és regular, sinó que va fer pujades i baixades, la segona part va pujar, diguem que va mantenir el nivell superalt, es va acabar encara més alt, vull dir, va ser una bestialitat, una cosa superxula, que espero que la gent recordi durant molt de temps, i vegin el vídeo i els agradin encara més, val? Perquè vaig gaudir moltíssim de la segona part, sobretot de la segona part. Espero que us hagi agradat el vídeo, a mi m'ha volat molt el concert, si el fan un altre cop, intentaré tornar a repetir només per la nostàlgia de la primera part, l'èpica de la segona part, les coses que s'han deixat pel camí, no sé, super... Bola Drac GT, m'hagués agradat escoltar la cançó, la primera cançó, la sèrie, malauradament, o sigui, va intentar recuperar a Bola de Drac, el primer, el feeling, ja sabeu, la cacera de boles, en comptes de per la Terra, per l'univers, o per la galàxia, i, bueno, no es van acabar de sortir, no hi havia lloc, moments gaire memorables, no ho sé, em va molar, però no tant com Bola de Drac o com Bola de Drac Z, però bueno, la cançó m'agradava força, per tant, hagués estat bé el detall de tenir-la per allà. Ja sabeu, compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris, i us podeu subscriure també, evidentment, i fins una altra. Adeu!